tots els que treballem en aquesta funció no som xiquets, no? I aquesta funció parla de la infància, no? De la infantesa. I nosaltres anem fent-se grans, no? I a mesura que anem fent-se grans anem agafant responsabilitats i oblidant aquesta llibertat i aquesta certa anarquia i descontrol que té la infantesa, no? Ho hem portat a l'extrem, no? En comptes de parlar de persones de la nostra edat, el nostre protagonista és una persona major que està en una residència d'ancians i té un problema de desmemòria, té un problema ha oblidat el seu passat i per tant ha oblidat la seva infantesa, no? I és com si fos la nostra Wendy, no? En la novel·la de l'obra de teatre James Barrie, la protagonista que fa el viatge amb els seus germans és Wendy, en aquest cas ho fa un home major que ja ha oblidat el seu passat, no? I allí descobreix una sèrie de coses que no desvelarem, no? Però descobreix que realment l'única manera de tornar a recordar certes coses és tornar a creure en les fades, no? En els unicorns, en les granotes màgiques, no? I en els contes, no? I fem molta força en això, no? En creure en els contes, creure en al remat creure en la literatura, en la fantasia, en la ficció i en el teatre.